El ple de l'Ajuntament de la Bisbal del Penedès va convertir-se dilluns al vespre en el primer del Penedès i el quart arreu del país en aprovar una moció per declarar el municipi territori català lliure i instar el Parlament, entre d'altres qüestions, a proclamar la independència de Catalunya de manera unilateral i a tots els efectes. Aquest pas s'hauria de donar en un termini màxim de 2 mesos i, si s'escau, s'hauria de convocar un referèndum sobre la independència de Catalunya. La moció es va aprovar amb l'únic vot a favor d'Esquerra Republicana de Catalunya, amb majoria absoluta al ple bisbalenc. El seu alcalde argumentava al final de la sessió la voluntat de dur la moció sobiranista al plenari. Això ho hem decidit de portar al ple, vam estar parlant amb els altres pobles i pensem que Catalunya ha de dir prou. Ha arribat el moment que els catalans i les catalanes diem prou. En paraules de l'expresident Pujol, el temps de la puta i la ramoneta s'ha acabat. Catalunya viu moments difícils, moments en què les dones i homes estan patint, i això no ho podem permetre. Catalunya demana la independència. És per això que ens hem reunit i hem convocat un plenari per donar força a la manifestació de demà, 11 de setembre de 2012, com el dia en què Catalunya va marxar per la seva llibertat i per la seva independència. De la seva banda, Convergència i Unió i Partit dels Socialistes de Catalunya, a l'oposició de l'Ajuntament de la Bisbal, es van abstenir en la moció per reclamar la independència de Catalunya. CiU va justificar-ho perquè, segons el seu portaveu, Ferran Garcia, Esquerra Republicana a la Bisbal no ha mostrat cap voluntat de consensuar l'acord. La primera intenció de la federació era donar llibertat de vot als seus 4 regidors, però finalment l'abstenció va ser conjunta. I de la seva banda, Ramon Rovira, del PSC bisbalenc, va argumentar l'abstenció perquè, segons va dir, la independència del país és un tema molt delicat i pel que cal unitat i, sobretot, respecte per a aquells que volen una Catalunya sobirana i els que no. Al ple de la Bisbal hi va assistir molt de públic, mitjans de comunicació i diputats i dirigents de diversos partits polítics. La sessió no es va escapar del tot de la crispació política local que viu la Bisbal fa mesos.